Avui us explico aquest conte a les fosques. Estic bé o estic lluny? Sí? Aquesta història fa molt de temps. En un país llunyà d'Orient, el nom del qual no sabem. La seva gent vivia aïllada, en pau i feliç. Però pel camí que portava al poble va veure un gran circ que s'acostava. El circ tenia misteriosos animals. Aquí també treu el foc. 5 veïns curiosos i impacients van decidir investigar com era l'animal. Aquest mateix dia, els 5 valents van entrar a l'estable. Es van informar, i tant que es van informar. Volien simplement empalpar l'animal, però el primer a fer-ho va ser l'avi. Aquest animal és com una columna ben ferma. I una de les noies el va tocar. No, que és com una gran corda, és com una gran serp. I un dels nens va pujar a sobre de l'animal. I va dir: No, que és com una gran muntanya arrodonida. No, us equivoqueu tots 3. És com una gran ventall. No, us equivoqueu tots 4. Va dir una de les noies molt valentes. És com una gran corda. No es van posar d'acord. Cadascun d'ells tenia la raó. Era un gran elefant. I com que